next line. Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tots i a totes. Tornem a estar amb vosaltres per explicar-vos quines activitats gratuïtes teniu per practicar llengües aquest mes de novembre. Primer de tot, comencem amb el programa Tàndem, que gestionem dinamització comunitària i el servei de llengües. I és el programa que teniu per trobar una parella lingüística i practicar llengües. Dinamització comunitària cada dimecres organitza les activitats del Tàndem, concretament les sessions de parlar en grup, i a més, aquest mes de novembre, si voleu practicar anglès, també podeu venir a veure una sessió de cine en versió original en anglès i subtitulada en la mateixa llengua. Serà el dia 23 de novembre i es realitza a la sala d'actes de l'edifici L'Àgora a les 3 de la tarda. També, si voleu practicar llengües, al Servei de Llengües, conjuntament amb Study Abroad, us proposem una activitat d'intercanvi anglès-espanyol. Si sou estudiants del Servei de Llengües, properament rebreu un correu electrònic amb informació sobre aquestes trobades i com participar-hi. Perquè en tingueu un exemple, aquí podeu veure la que vam realitzar durant aquest mes d'octubre. Una altra activitat que us proposem per practicar anglès i que comença aquest mes de novembre es tracta de Connecta Meetings. En aquest cas, és una activitat sobretot destinada a estudiants de doctorat i estudiants de màster o estudiants que estan fent un treball de recerca i que estan fent anglès amb nosaltres aquí al Servei de Llengües o alguna altra llengua. La idea és que, a través de la vostra recerca, explicant-nos la vostra recerca, pugueu practicar anglès i, a més, podeu practicar com fer una exposició oral. Però no només això, sinó també que conegueu altres persones que estan en la mateixa situació que vosaltres. Rebreu també properament informació a través de correu electrònic sobre aquesta activitat i la realitzarem el dia 17 de novembre. Una altra activitat, en aquest cas, sobretot pels alumnes de català, els alumnes internacionals de mobilitat que estan estudiant amb nosaltres, és els Dijous Paella. Aquesta activitat el que pretén és trobar un espai de pràctica on pugueu practicar el català i on aprengueu doncs, aspectes de la cultura. Per exemple, parlarem de festes tradicionals, de gastronomia, explicarem frases fetes, etc, etc. Tot amb un ambient informal, amb altres estudiants del servei doncs, que us ajudaran a que pugueu practicar la llengua. Teniu informació tant d'aquesta activitat com de totes les que anem explicant al nostre blog. Si no el coneixeu, és blogs.uab.cat/llengües. I aquest mes és un mes especial a la UAB. Tenim la nostra festa major, on col·lectius d'estudiants, d'administració, de personal d'administració i servei i professorat organitzem activitats per passar una jornada lúdica i divertida. Aquest any la festa major té un lema, fent fora la LGTBI-fòbia de la UAB. I nosaltres, com a Servei de Llengües, ens hi sumem. Com? Amb un repte. Construïm una universitat que s'expressa lliurement. I què us proposem? Us proposem una activitat en què farem servir una eina com aquesta, la coneixeu? Doncs ens trobareu a la plaça cívica el dia 10, el dia de la festa major, farem servir la Polaroid, us farem fotos i us demanarem que us uniu al nostre repte. Bé, ja sabeu que totes aquestes activitats que expliquem, de la festa major i de les activitats gratuïtes, les podeu trobar informació a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, el blog i, com no, també al nostre web. Ens trobem a la xarxa!